És la resolució signada pel president de la Diputació Permanent, Baltasar Picornell, de convocatòria de la sessió constitutiva del Parlament de les Illes Balears per al pròxim dia 20 de juny. Avui ha estat publicada al Butlletí Oficial de la Comunitat i és, per tant, ja en vigor. És el que hi ha clar hores d'ara. Pel que fa al futur govern de les Illes, les negociacions es tensen. Més per Mallorca vol més pes i s'ha aixecat de la taula avui de matí. Anem en directe, Montserrat Bellribera, bon dia, què volen exactament? Amb 4 diputats electes, Més per Mallorca exigeix 3 conselleries de les 12 que podria tenir el futur govern. És el mateix nombre de carteres que van gestionar la passada legislatura, però aleshores eren 6 diputats. Davant la negativa del Partit Socialista, els ecosobiranistes s'han aixecat de la taula de negociació només 15 minuts després que començàs la trobada. Els socialistes i Podem han continuat reunits i han parlat de la possibilitat de governar totes dues formacions en solitari. Una de les negociadores del Partit Socialista, Pilar Costa, ha destacat que no acceptaran la petició de Més perquè els sembla desproporcionada. Cal recordar que Més també demana la presidència del Parlament o el senador autonòmic. Pel que fa a l'acord del pacte de governabilitat, asseguren que està tancat en un 99%. Més per Mallorca ha decidit abandonar les negociacions amb el PSC-PSOE i Unides Podem al govern de la comunitat. Aquest ha estat el moment en què els membres de l'equip negociador han donat per finalitzada la reunió només 15 minuts després d'haver-la començada. De les 12 conselleries que en un principi tindrà el futur executiu en volen 3 i els socialistes s'hi han negat. Nosaltres considerem que, evidentment, el Partit Socialista és el partit més gros, és el partit que ha tret els millors resultats, és el partit que ha de gestionar més pressupost, és el que ha de gestionar més conselleries, ha de tenir majoria dins del govern. Tot això hi estem totalment d'acord. Nosaltres considerem que com a criteri polític, Més per Mallorca ha gestionat 3 conselleries i estem oberts a xerrar de les que siguin. El PSC-PSOE no comparteix el criteri dels ecosobiranistes ni tampoc no creu que s'ajusti a la representativitat que les urnes els varen atorgar. Pilar Costa els demana que aclareixin aviat la seva postura per continuar endavant a les negociacions. Han dit que primer hem de saber si Més està disposada a poder parlar que no siguin 3 conselleries, perquè si és una condició sine qua non, ja no podem continuar. Unides Podem manté la seva intenció d'entrar a formar part del govern i no descarta un executiu en què Més sigui fora. Hemos comentado la posibilidad de que Partido Socialista y Podemos gobiernen juntos en Baleares. Ambos partidos lo vemos viable, creemos que sí. En caso de que Més no se vuelva a sentar a negociar y queden fuera, vamos a trabajar la vía de que ambos partidos gobiernen juntos en la comunidad autónoma. A la trobada no s'ha entrat a concretar demandes específiques de quines conselleries s'estimen més, si bé els diferents partits han deixat clares les seves preferències. Dilluns confien en continuar amb els contactes per poder tancar un acord de governabilitat el més aviat possible.